Des de Roses felicitem a la FSEC i a totes les entitats per aquests 20 anys. Per nosaltres pertany a la FSEC, que ens permet treballar en xarxa a totes les entitats amb l'objectiu comú, que és l'acompanyament al malalt. I a la trobada anual de voluntariat és sempre un moment per compartir i de cohesió. Així que moltes gràcies i felicitats. Endavant! Tot l'equip d'Oncovallès us desitja molts d'èxits, acompanyant molt més que aquests 20 anys. I tots junts contra el càncer! Per molts anys. Fa 20 anys que ens vam reunir una colla d'entitats catalanes que lluitem contra el càncer. Aquí també hi havia el promotor de la idea, que va ser el senyor Carles Carcoler, que fa molt poc temps que ens va deixar. Crec que aquesta unitat va ser molt important per la comarca i per tothom. Durant 20 anys vam col·laborar i vam seguir els projectes de la FSEC. Crec que va ser una gran idea per lluitar contra aquesta malaltia. Des d'Osona contra el càncer estem molt orgullosos de formar part de la FSEC. Crec que ens tenim de felicitar tots plegats per la gran feina que hem fet i la que farem. Moltes felicitats, FSEC.